Àlex, si segueixes el Fusant així i envies un, i penges un vídeo, per a potser et patrocinen, eh? Hòstia! Ho has gravat? Sí, està gravat. Està gravat, espera, espera. Grava això, grava això. Yes. Espera, surt, surt. T'acordo que ets un... Oh, que bé, espera, ara reflexa. Està loquíssimo! Un vídeo per trobar el millor patrocinant, eh? Que l'estació... Ho has gravat? Sí, està gravat.